econòmic, ara estem tots preocupats amb l'economia, però avui com és que no ens hem preocupat dels problemes econòmics de 3.000 milions de persones. 3.000 milions de persones estan a la pobresa absoluta i la tercera part d'aquests 3.000 milions, o sigui, 1.000 milions, estan per sota de la pobresa absoluta. No sé què vol dir exactament això. Què vol dir estar per sota de la pobresa absoluta? És a dir, no arriben a la dignitat humana. Com ho estem permetent? És que ens hem de sentir malament, no podem estar tranquils davant d'aquesta realitat. El secretari general de les Nacions Unides, en Ban Ki-moon, presenta l'informe de la meitat del període. Com anem? Anem a llegir l'informe per saber què és el que hem fet. Llavors la sorpresa encara és molt més gran, perquè quan llegeixes l'informe del que estem fent cada any, et quedes molt sorprès perquè cada any destinem més milers de milions de dòlars a ajuda humanitària que l'any anterior. Cada any posem més diners per ajuda humanitària i cada any estem pitjor. Me'n recordo una anècdota que explicava un escriptor uruguaià, que ara no recordo el nom. Estava l'altre dia en un gran restaurant d'aquests importants, amb un d'aquests xefs de primers del món. Jo estava sentat allí esperant el sopar i vaig sentir com el xef, aquest gran xef mundial tan famós, estava a la cuina i cridava a tots els animals a una reunió. Van anar tots, les gallines, els conills, els faisans, tots. Els va reunir i els va dir: us he cridat amb tots per fer-vos una única pregunta. Amb quina salsa voleu que us cuinem? I que els animals es van quedar esfereïts i es va sentir la veu de la gallina: jo no vull que em cuinin, però aquesta pregunta no és procedent. Vosaltres només teniu dret a decidir amb quina salsa voleu que us cuinem.